dir-vos que com a govern vull traslladar-vos el nostre reconeixement per la gran tasca que heu fet. Però ho dic de veritat, sé que, cada any que venim als polítics us diem el mateix, perquè jo he estat allà i ho he sentit moltes vegades. Feu una gran tasca, reconeixem el que feu, però és que és veritat, no ho diem perquè sí, i a més voldrem fer i estem treballant per fer polítiques per reconèixer-ho. Però primer de tot vull felicitar-vos aquests més de 4.000 monitors i monitores que des de cada setmana, cada cap de setmana, molts dies a la setmana, esteu treballant amb un gran compromís i una gran estimació. Estimació pels infants, pels nens i nenes, estimació pels joves, per vosaltres mateixos, els vostres companys i amb els joves que esteu treballant, estimació per l'educació i també estimació per la comunitat, el territori i el país. Des de cada un dels nostres esplais, des de cada un de les reunions que feu, esteu construint país amb uns valors determinats. I això no té preu. He de dir-vos també que en alguns moments de la meva anterior vida he estat viatjant per Espanya fent temes de joventut i de tal, i he de dir-vos que un model com el que tenim a Catalunya de Lleure no existeix a cap altre lloc. I per tant... És un model de moviment de país que hem de reconèixer, prevaldre i enfortir i mimar-lo, perquè és una gran riquesa. Sou escola de ciutadania. Els nens i nenes, els joves i tal, aprenem a participar, esperit crític, el dir que el pensem i a comprometre'ns des de totes les activitats que fem. Sou model de territori, perquè esteu, bueno, abans ha sigut un gran exemple de tots els territoris que hi ha. I per tant, bueno, què fa més país que això? No? A més, feu coses d'innovació, ara donareu uns premis. Realment us haig de felicitar, i el MESEC que porta 60 anys de tradició, més de 100 de colònies, no? En alguns moments que vam celebrar, i sou de la Federació de Centres, l'esplai més gran de Catalunya, i per això també vull fer un reconeixement. I com a govern, ja us dic, tots venim i us felicitem, i és veritat, ho diem des del cor, però un dels compromisos que jo he agafat quan em van proposar agafar la secretaria, li vaig dir al conseller, podré fer un tema de reconeixement del lleure? Em va dir, sí, podràs fer. Per tant, tant aquí amb la Ruth Ribas, la directora general de Joventut, estem treballant per poder realment fer un reconeixement al model de lleure que tenim a Catalunya, i això també ens haureu d'ajudar a com fer-ho. ¿Vale? Perquè moltes vegades pensem que tothom coneix el que és el tema del moviment de lleure, però nosaltres aquí estem els convençuts. No tothom sap el que és, per tant li hem de donar més visibilitat, hem d'explicar-nos més i hem de tenir més recursos. Veure quines són les necessitats transversals a tot el moviment de lleure, no posant-se en les diferències sinó en el que tenim en comú. Tots tenim problemes de locals, sí? Temes de formació, temes de recursos, poder moure'ns pel territori de forma més sostenible i més econòmica, bueno, moltes altres coses que necessitem, que estem treballant per veure com, quines són les necessitats i les coses que necessitem per continuar fent el que fem. Però també us posarem deures, vale? I això també ho volia explicar-vos-ho bé. N'hi ha un tema que necessitem i el lleure és, i això m'entendreu perfectament, és els espais de prevenció de pobresa i de violència envers la infància més grans que tenim a Catalunya. Però per fer això necessitem ser inclusius. Necessitem que hi hagi nens i nenes de tots els orígens, i monitors i monitores també, que hi hagi nens i nenes amb diferents capacitats, i que tot això els fem viure aquest gran model de prevenció que tenim, que és el lleure. També us demanarem el tema del català.
Perquè potser aquí, no ho sé, avui hem parlat tots catalans, però ja sabeu que entre el jove, el jovent en general, no tothom, no vull generalitzar, ni estigui de ningú, però que és un tema que estem baixant. Abans ho fèiem com a militància, doncs hem de tornar amb aquesta militància i hem de parlar amb els nens i nenes en català, encara que estiguin en barris o amb les seves famílies que no. Perquè a més els estem enriquint i els estem ajudant en el seu futur. Per tant, us demanarem també deure a l'hora de fer aquest reconeixement. Ens teniu al vostre costat, de veritat, us ho diem sincerament. No vull ser un polític més que diu gràcies pel que feu i ja està. Demaneu-nos, tenim reunions, veiem i treballem junts per aquest reconeixement del model de lleure a Catalunya. Moltes gràcies.